Hi havia gent que es fotia 3 o 4 tapes seguides, o sigui, una darrere l'altra. Molta gent ho deia que li havien dit que vinguessin aquí, que estava prou bé. Van tenir força feina, tothom volia provar la tapa, se n'anaven molt contents i era un públic molt juvenil i amb moltes ganes de passar-ho bé i disfrutar-ho. Patata guisada, laminada, llaminada amb botifarra blanca i negra del Perol, porta unes virutes de pernil ibèric de Gla i tot això està gratinat amb un formatge de cabra, una mica d'oli amb reducció de menta i ja és tot. Molt bona, qualitat molt bona, un gust molt fort que marina molt bé amb la cervesa i aquesta va ser l'aposta. Molt contents pel premi, agrair-lo a Estrella d'Am i a tots els que van votar o els que ens van ajudar. És un gran orgull, la veritat, no l'esperàvem. Tindrà un lloc preferent a la casa i esperem que tothom ho demani i que ho disfruti amb nosaltres. A la propera ruta per al primer premi segur, però ha sigut una maca experiència, una bonica experiència i repetirem segur a per al primer.